hagin acceptat el nostre convit. Tradicionalment es dona com a primera referència del Ball de Gitanes l'any 1853 a Sitges, tot i que anys abans ja el trobem documentat. Es balla fins l'any 1943. En aquells moments, el ball era representat únicament per homes, alguns dels quals els tocava anar abillats de dona. El 1977 va tornar a sortir i aleshores ençà el ballen homes i dones. El Ball de Gitanes és un clar exemple dels balls blancs del Gran Penedès. Per ballar, els dansaires es distribueixen en dues fileres de 4 gitanes cadascuna. Un cap se situa l'estreguiot amb el pal i a l'altre el gitano gros, que comença la representació amb un parlament pacificat i donant gràcies a Sant Bartomeu, patró de la vila de Sitges. Acte seguit, tots plegats, excepte l'estreguiot, fan la passada, saltant el sol a les castanyoles, fins tornar on eren abans. En els parlaments, cada gitana explica el pas de la seva vida, en forma de vers satíric, i el gitano gros li respon. Quan acaben, l'estreguiot es presenta i ofereix el pal a les gitanes perquè comenci el ball. A Sitges, la música del ball es toca amb gralla. La dansa consta de 3 motius ben diferenciats: la passada, el ball de cintes i els gavarrons. I avui a Sitges cal distingir entre la versió que balla l'agrupació de balls populars i la resta. Els parlaments que reclamen s'ajusten als aplegats per Salvador, Piques i Fígols, que guarden similituds amb els de Joan Amades. Avui, i per primer cop dins la Basílica de Sant Gabriel del Pi, ens ofereixen aquesta dansa tradicional, el Ball de Gitanes de l'Agrupació dels Populars de Sitges. Valga el sant nom de Déu i l'humil Verge Maria i el gloriós Sant Bartomeu, que n'és patró d'aquesta vila. Mireu amb quanta alegria ja ens havem aquí presentat entre aquestes 8 gitanes per poder celebrar aquest dia amb tanta serenitat. Encara que nosaltres, els gitanos, siguem negociants d'animals, hem de celebrar aquesta festa amb castanyoles i balles. Ja n'hem fet unes cabrioles, una llebre que no fa tantes. Mireu amb quanta lleugeresa de peus, cors i cames. No hi ha ball més divertit que el ball de la gitana. I el so de les castanyoles em fa tremolar les cames. A mi em diuen la Fragata i soc sitgetana de prop. I encara que les llengües asseguri que els tinc tots, no em tinc pas cap defecte, que els digui xic o molt gros. Els dits me'ls corre una mica i m'agrada molt el porró. I amb el moment em barallo, tant si convé com si no. I totes aquestes coses faig amb mesura i raó. Soc allò que els antics deien el terme mig virtuós. Apa, vine, Fragateta, que prou bé que ens coneixem. Facis més propaganda i la festa com tinguem, sobretot si ve Moreno a arreglar qüestions pendents. Ja ho sabeu, vos gitaneros.